una petita introducció i després faré tres preguntes perquè una que tenia preparada ja me la respost la Montse directament. I bé, la taula rodona, el títol és Tendències i evolució de la comunicació i la transmissió cultural en la societat digital i volia fer una mica de reflexió de l'evolució doncs, de la comunicació. Bé, fins a finals del segle XX la informació que rebíem dels mitjans de comunicació era unidireccional, unes poques fonts, bàsicament era la premsa escrita, la ràdio i la televisió, ens transmetien una informació a un munt de persones, a l'univers, i amb internet tot això va canviar. I la presència de les xarxes socials encara ha contribuït més a ratificar que ara la comunicació ja no és unidireccional, sinó que és multidireccional. Els mitjans de comunicació tradicionals els va costar molt arrencar i adaptar-se a aquesta nova era, però avui dia tots els diaris i les revistes tenen la seva versió en línia i a més les han adaptades per tauletes i per mòbils. Però ser present a la xarxa no és suficient per aprofitar les possibilitats que la tecnologia ofereix perquè la majoria d'usuaris siguin conscients de la superioritat del suport electrònic enfront del suport en paper. Un clar exemple és la decisió de Google d'apostar de manera decidida pel seu servei Google Currents i fer-lo extensiu a tot el món, ja que fins ara només era operatiu als Estats Units. Aquesta decisió va clarament en la línia d'explotar les possibilitats tecnològiques. Google Currents permet navegar entre una selecció de temes de màxima actualitat i de continguts seleccionats d'experts de prestigi reconegut i de moment disposa d'un catàleg de 400 publicacions. Els avantatges de Currents respecte a d'altres serveis és que Currents identifica la localització de l'usuari i li acosta la informació local. Però els mitjans de comunicació tradicionals en versió en línia no són els únics actors a l'hora d'informar-nos. Des de fa temps hi ha molts mitjans que van néixer amb la intenció de ser presents únicament a la xarxa. Un exemple que vam tenir, em sembla que era en aquesta mateixa sala, és el Vicent Partal, que fa molts anys que ens dona informació a través de VilaWeb, que potser ha posat algun servei de pagament, però crec que la seva pretensió en general és comunicar de manera gratuïta i que mai ha tingut una edició en paper i en canvi s'ha guanyat un respecte i un prestigi a la xarxa. La prova d'això és que els darrers premis Pulitzer va rebre un guardó per primera vegada, un mitjà digital que es diu The Huffington Post i es va concedir a un periodista que es diu David Wood per una investigació sobre les dificultats que es troben els veterans de guerra quan tornen per recuperar-se de les seves lesions. Bé, l'accessibilitat a diversos dispositius de lectura és fonamental a l'hora d'estendre el format electrònic com a suport principal dels productes culturals i actualment les tauletes i els lectors electrònics són els dispositius més utilitzats, sense oblidar-nos dels smartphones, els telèfons intel·ligents, que compten amb aplicacions específiques per a la lectura electrònica i tenen l'avantatge, com comentava el Damià, d'ocupar molt poc espai i pesar poc, però tenen l'inconvenient de moment de tenir una pantalla molt petita. Un altre aspecte que pot fer que cada cop més la gent es decanti per formats electrònics és el que s'anomenen publicacions electròniques enriquides, el format es diu EPUB3, que incorporen a més del text i les imatges estàtiques altres elements multimèdia com són el vídeo o l'àudio relacionats amb el text que s'està llegint. A més, l'aparició d'un gran nombre de plataformes que ens permeten publicar i autoeditar llibres, com Bubok, Book o Libre, ha servit perquè nous autors es donin a conèixer a través de la xarxa i a més hi ha experiències de crowdfunding en què les persones col·laboren perquè determinats autors puguin publicar els seus llibres i dedicar-se a la literatura. Aquesta facilitat de poder conèixer nous valors a través de l'acceptació de la xarxa, com passa també amb la música, fa que empreses editores i distribuïdores contractin també aquests autors. I torneu a les preguntes. Creieu que la presència a la xarxa d'aquests experts que parlàvem de prestigi reconegut a qui acudir per estar informat farà que desapareguin la premsa tradicional? És a dir, la facilitat per comunicar a internet farà que les properes generacions ja no coneguin el format paper de la premsa digital? Qui gosa? A veure, el cas, a veure,
L'any 90, o sigui, l'any 2006, quan vaig anar a la famosa Fira de Sevilla, que com he dit abans, duraven un termini de... Hi havia que, bueno, els tecnòfils duraven un termini de 5 anys perquè desaparegués el llibre de paper, o de 10 anys perquè desaparegués el llibre de paper. El gran problema és que aquesta mena de pronòstics, vull dir, són molts factors a tenir en compte. La premsa de paper és una qüestió més d'hàbit. Jo personalment fa molt de temps, perdó, tanta estona sense parlar. Sí, sí. O sigui, fa molt de temps que no compro el diari dels diumenges, per exemple. I abans el comprava cada diumenge, però ara sí que compro també més diaris cada dia, entre setmana. Simplement, i això és una cosa que és que s'aixeca, vull dir, un diari té una personalitat determinada que després a la xarxa d'alguna manera es desdibuixa perquè està, diguéssim, a l'última actualitat. Jo suposo que els diaris, ho dic, evolucionaran més, o sigui, els que aguantaran seran els que evolucionen més cap a la crònica, entens, amb signatures de persones, que no pas només aquells que es limitin, diguéssim, a publicar la informació. Sí, bueno. M'acosto una miqueta. No, jo estic d'acord. Jo penso que el que és la retransmissió simplement de notícies, bueno, això ens ho podem plantejar com si el professional encara té futur o si el consumidor encara llegeix. I llavors, bueno, si ho tirem cap a la segona banda, la resposta és més fàcil. Depèn de quin consumidor sigui. Uh-huh. I ja hi ha molts consumidors, molts lectors i tal, que això ja és una realitat, això no és una pregunta de futur. Uh-huh. El que és l'estar informat, simplement, el paper ja no existeix. I hi ha d'altres que encara compren diaris. El que passa que el que això no pot substituir és la qualitat del que s'escrivi, el que deia ell, no? És la signatura. La qüestió serà si aquests professionals que a dia d'avui tenen un prestigi guanyat i viuen de la seva signatura per les coses que escriuen, si el suport digital permetrà que aquesta gent es pugui guanyar la vida. Però pel que fa al que és consum de simplement la notícia una mica anònima o no anònima, perquè al final qui l'ha signat és una mica igual, jo crec que això diguem, ja és una realitat que potser encara no està confirmada, però que ja, vull dir, ja té una inèrcia. I jo crec que sí que hi ha molta gent que o no llegeix aquest tipus de notícia en paper o, bueno, amb la inèrcia cada cop hi haurà menys gent, jo crec que sí. És que cada cop més la notícia pura i dura la busques a Twitter, vull dir, jo que estàs a casa llegint tranquil·lament, sents un, jo no sé, un petard, i dius, aviam qui ha marcat, obres el Twitter i mires aviam qui ha marcat. L'helicòpter, no? Jo sempre és l'helicòpter, sí, sí. Miro el Twitter, a veure què passa. Mires el Twitter, aviam què passa. O sigui, la notícia pura i dura, vull dir, ja tens molts més mitjans per... O sigui, per assabentar-te'n. Ara, els diaris que vulguin sobreviure, evidentment, han de donar un valor afegit a la informació simple. Una pregunta una mica en la línia del que deia el Raimon Alemany, i és que en relació amb la comunicació corporativa, creieu que els mantindran els webs tal com els coneixem ara, una estructura, uns arbres de continguts, una navegació, un no sé què, o creieu que cada vegada anirem a una informació més propera al ciutadà a través d'aquestes xarxes que és on es troben els ciutadans? O altres aplicacions, o sigui, jo sempre poso el futur així desconegut, però... Un Max Mix. L'anterior i aquesta, i si n'hi ha alguna d'intermediaris de coneixement, i així guanyo temps, que és, els webs canviaran radicalment, de fet, aviat canviarà radicalment Gencat, però no us en puc parlar gaire, els webs donaran servei, per tant donaran dades, el que ve d'ara en endavant són servei a partir de dades i hem de ser conseqüents amb això. Llavors jo una mica, tot i amb el risc de ser l'últim, però com encara ens queda poc temps per discutir, i amb el risc de ser culturalment incorrecte, ho volia plantejar, em posaré en un altre àmbit per veure la reflexió que us volia plantejar. A mi em sembla que no és tant discutir sobre l'objecte si perdurarà o no, en el qual hi podem associar doncs una sèrie de compromís més o menys nostàlgics, sobretot si em parles de llibres, però si em parles de diaris ja hi tinc una distància més gran i per tant el que intento treure del debat l'objecte en discussió, i en canvi sí que el que m'interessa és la figura
de la persona que está transaccionando amb el coneixement que s'acaba prenent forma amb aquell objecte. Si ens posem en el cas dels periodistes, es posa una anècdota i que cadascú doncs ho interpreti com vulgui, no? Estem obrint dades amb aquesta política de servei, en l'àmbit de salut l'altre dia vam tenir una convocatòria amb els mitjans de comunicació, vam convocar els periodistes especialitzats de l'àmbit per explicar-los que s'obrien dades tan importants com era les dades de seguiment de malalties epidemiològiques, tan importants com és la grip, l'escarlatina, hi havia una llista d'unes 7 malalties. Això s'ha fet gràcies a l'esforç d'uns metges, coproducció total, que han agafat les dades del sistema d'informació que es diu ECAP, de gestió de l'àmbit ambulatori, i han fet a través d'uns scripts, han programat tal, i en temps real t'està dient com està evolucionant la grip aquí a Catalunya. Això és d'una visió bestial, que està reconegut a fora, una cosa molt senzilla, però que en temes de dades obertes és molt bo. Quan vam presentar això davant de les persones que han d'estar especialitzades per transformar el coneixement que es produeix en aquell sector, en aquest cas de l'àmbit de salut, i tornar-la a donar, jo crec que és una professió, en aquest cas de periodistes, que té molt futur, si s'entén així, si s'entén de vegades com s'entén, hi ha una espasa de Dàmocles que segurament et farà desaparèixer aviat, però no ens van entendre. No ens van entendre, i el que em fa sospitar és que les professions que estan intermediant amb el nostre coneixement, amb el de la ciutadania, o sigui, la discussió no és tant l'objecte final, sinó què està passant amb les persones que tenen la responsabilitat d'acabar donant valor sobre aquells serveis. Al cap i a la fi, el futur és, jo crec fermament que tenen un futur brillant els periodistes, però d'una altra manera, evidentment, però de la mateixa manera que en altres àmbits, i no em poso en l'àmbit cultural ni del llibre ni tot això, no? Però si em poso en l'àmbit de la música, tinc claríssima la meva posició. Els grups que se n'estan sortint són els que han decidit fer un canvi i promocionar-se a través, doncs, la idea aquella que ens van apuntar amb el concurs d'idees, no? Jo venc un CD i regalo una entrada per anar a un concert d'allò grup que m'estic promocionant allà on guanyaré els diners, que és fer el concert, en comptes de segurament vendre de la mateixa manera com venia abans, perquè els suports canvien, doncs el coneixement associat al que toco. Si jo soc cantant, doncs segurament faré més música en viu, i l'àmbit i de l'objecte en el qual reprodueixi aquella música anirà canviant, i podré ser, no sé si m'explico, podré continuar plantejant-me de viure d'allò si vaig amb els temps que corren una miqueta, no? Així com amb àmbits com el periodisme, els diaris, la música, ho veig claríssim. En el cas del llibre se'm fa molt difícil perquè hi ha una implicació personal molt gran, però també hi ha d'haver una transformació, vaja, en l'exposició que feies. Jo sí, puc respondre molt. Jo només vull dir una cosa, jo recordo que fa anys tenia un debat sobre les fotografies. Jo em pensava que era una cosa com impossible que desapareguessin les fotografies en format paper. I ara ningú fa fotografies, poquíssims fan fotografies en format paper. Per això veig l'evolució dels llibres, dels diaris, que ara ens sembla increïble, però no sé cap on anirà. Sí, bé, jo com comentava abans, a veure, l'e-book per nosaltres és un format més, o sigui, nosaltres aspirem a adaptar-nos, i com parlaves de les webs, vull dir, nosaltres, per exemple, comentava abans, hem intentat fer una web més 2.0, tot i que no ho sigui del cert, no? Pel que fa al tema dels mediadors, o sigui, ho vaig comentar a Saragossa, no? amb un senyor que deia que ara tothom pot accedir a tot i tal, i jo li vaig dir: et felicito que siguis omnipotent i que puguis arribar a tot. O sigui, la meva especialitat és el món del llibre, que és un camp molt reduït, i dins del món del llibre és encara un camp més reduït, que és l'especialització en humanitats, que és l'especialització de la llibreria, i sóc incapaç d'arribar a tota la informació. O sigui, el valor de la meva feina depèn de quins mediadors m'he triat per poder arribar a la informació que realment pugui resultar valuosa al final, en forma de comandes de novetat, en forma de recerca bibliogràfica amb els meus clients. Per tant, és el que comentava al principi de la llibreria com a espai ordenat. O sigui, aquí fora hi ha molt de soroll, a internet hi ha moltíssim de soroll.
Per tant, el valor de la nostra llibreria per mantenir-se amb tots aquests canvis tecnològics que hi ha depèn de fer valdre el nostre valor com a mediadors, que cada o sigui, que moltes persones ens tinguin en compte a l'hora de prendre una decisió sobre un llibre. Ja t'ho dic, el tema format paper, format e-book, és molt diferent de la música, vull dir, s'està comparant sempre amb el tema de la música, vull dir, jo puc planxar i escoltar música, però jo no puc planxar la roba i escoltar i llegir un llibre. Vull dir que els canvis sembla que van a darrere, però van a una altra velocitat, però també perquè el llibre en si és un disseny insuperable. Val? Que té a veure amb el tema dels hàbits de lectura, evidentment, però bueno, ara Sant Jordi s'ha vist que també el llibre com a objecte té un valor. No és el mateix regalar un fitxer que regalar un llibre. Vull dir que és una qüestió, és una pregunta que com més hi penses, com més voltes hi dones, menys clau tens. Què desapareixerà? Quan es vendrà l'últim llibre? L'últim llibre es vendrà el 15 d'agost de l'any 2057 a les 2 de la tarda? Aquest és el meu pronòstic. No sé, és diferent, ara insuperable. Un consell, res és insuperable. Res és insuperable. Si disculpeu, aquella no forma part de la tertúlia. Sí, tothom forma part de la tertúlia. És que no es produeix una substitució, sinó es produeix una grandíssima ampliació. Vull dir, la facilitat d'accés, l'accessibilitat i l'usabilitat, el que fa, tu d'alguna manera també ho comentaves abans, el que fa és que noves persones, en quantitats molt grans, es poden afegir i per tant continuen havent-hi un mercat del llibre. Això és com quan la televisió havia de substituir la ràdio. Jo ja tinc anys i per tant això ho he viscut de forma directa. La televisió acabaria en la ràdio. Després s'ha demostrat òbviament que no, i que n'hi ha més ràdio que abans i que n'hi ha més televisió que abans. Tu parlaves de la fotografia i és cert que des d'un punt de vista del medi, del format pot canviar, però el fet concret és que la fotografia digital ha comportat un increment exponencial de la utilització i de la presència de la fotografia. De tal forma que el llibre electrònic no té per què suposar, pot ser que sí, però des d'un punt de vista obligat no té per què suposar una substitució, sinó que continua havent-hi un mercat del llibre clàssic, però del llibre físic, i se tobreixen nous camps a gent que alguns seran substituts per altres no, que utilitzen el nou format. I per tant el que has fet és ampliar d'una forma important el camp d'actuació. Té una més gran penetració i una més gran presència, sobretot quan aquest tipus de defenses de les quals s'ha parlat comencin a desaparèixer. S'ha parlat del tema del DMR, s'ha parlat, jo no vull donar noms perquè a mi no em correspon com a director de centre donar noms, però no és fàcil esdevinar de com a nivell europeu i a nivell espanyol ha hagut moltes iniciatives lligades al llibre digital que no eren més que un fre del llibre digital, i que en l'excusa era ocupar un camp perquè allò de cap manera arribés i comportés un canvi. Fins que Amazon d'alguna manera i Apple comença i Google s'està penetrant i comença a obrir la qüestió. Per tant, n'hi ha barreres que hauran de caure. Però jo penso una mica, diguem el que deia el Jordi abans, més enllà de plaers que sempre hi seran, no vull dir una cosa, el més important del llibre és el contingut. Tota la resta pot comportar un plaer, inclús pot haver-hi persones, però que jo penso que són minoritàries, que aquest plaer secundari sigui el plaer principal. Però la funció principal del llibre, i perquè algú compra un llibre, és per llegir-lo, pel contingut. I aquest tipus de sistemes comportaran inevitablement un abaratament molt gran i per tant una més gran accessibilitat en temps i en diners, com ha passat en el món de la música, per exemple, o com ha passat en el món de les aplicacions. No fa ni 10 anys que comprar una aplicació de no res costava de seguida 100 euros. I ara estem parlant d'aplicacions que et costen 2, 3, 4 euros o 50 o 75, perquè són capaços de comprar-les 20 milions de persones. Per tant, jo crec que ahí es produirà una gran revolució que no és substitutiva, sinó que és ampliatòria. Només una puntualització, si se'm permet. És que no volia entrar en el debat de defensar el llibre de paper o el llibre electrònic, perquè és un debat que trobo que no, que és absurd. O sigui, a mi que desaparegui el llibre de paper, i t'ho dic de debò,
o sigui, tinc la sort que treballo amb un ofici que m'apassiona, que és el del llibreter. Si desapareix el llibre de paper, aviam, a mi això no m'amoïna gens, sincerament. O sigui, a mi m'amoïna la meva capacitat d'adaptar-me al nou escenari i continuar treballant amb la cosa que més m'agrada del món, que són els llibres. Això sí que em preocupa. D'una banda, i després, com a disseny, és insuperable. Sí, és insuperable. L'e-book és una altra cosa, no, és un altre format diferent, i per tant, tan insuperable com vulguis, però o sigui, jo ho deia d'un punt de vista, diguéssim, ideal, i una altra cosa és dir-ho de manera literal, evidentment. Sí, sí, perquè a la vida però, no és insuperable. Exacte, sí, no, el que passa és que tots dos tenim raó, el que passa és que des de punt de vista diferent. Però és això, vull dir, a mi si em diuen que desapareix el llibre de paper en 5 anys, jo t'ho dic, em podrà entristir per raons sentimentals, si vols, però no m'amoïna gens. Seria, diguéssim, la... Jo voldria fer un apunt. Jo crec que hem acabat parlant de dues coses, de tota manera. Una és què és l'objecte i si aquest objecte pot sobreviure, i després una altra és qui són els mediadors o quines habilitats han de tenir i tal. Respecte a què és un llibre, doncs és el mateix, no? És molt difícil, perquè al final dius, bueno, és que és el contingut i el propi mitjà m'ofereix noves coses, i si és el contingut és el que veig a la pantalla. Bueno, també veus una pel·lícula a la pantalla, però això no és un llibre, però un llibre que et deixa tocar i que respon. Arriba un moment que jo crec que el concepte de llibre està molt lligat a l'objecte en si, i el problema el tindrà la RAE, que haurà de posar una definició. La resta ens serà una mica igual, tindrem un tipus de contingut que serà text corregut i el llegirem, i ara un altre que sigui interactiu i un altre il·lustrat que porti infografies i tal, però diguem que no és el terme el que definirà l'èxit o no l'èxit del contingut en el format digital, això està clar. D'altra banda, hem parlat de quins són els mediadors, i quan jo mateix he respost, en un principi la reacció ha estat respondre una mica sobre l'efecte sobre els diaris, no? Però el diari sí que és un mitjà que s'ho està plantejant, i hi ha d'altres que ja hi arriben tard si s'ho plantegen, per exemple, perquè tot el que són revistes especialitzades, tant si t'agraden els cotxes, si t'agraden els videojocs, o si aquestes revistes, que és el concepte d'una redacció que s'inverteix un mes sencer per recollir tot el que és l'activitat d'aquest camp i que una vegada surt el dia següent ja és obsoleta, hi ha moltes, bueno, vas al quiosc i encara hi ha revistes una mica de tot, no? Però ara hi ha determinada informació que és impensable intentar estar al dia mirant-ho en una revista. Ja per no dir en tot el que es refereixi, perquè el propi medi s'alimenta a si mateix, en tot el que és estar al tant del que són les innovacions tecnològiques. Aquestes ja no és ni tan sols el que dèiem, el que introduïa una mica amb el tema dels còmics, no? L'estat inicial és agafar el còmic tradicional i mostrar-lo de forma similar en una pantalla, però ara per estar al tant de determinades coses ja no llegeixes un article, sinó que tens un feed de tweets o de RSS que després potser t'acaben conduint a un article d'una persona que ni seguies ni seguiràs, però tens una xarxa de contactes que, per altra banda, tu no ets un contacte seu, sinó és gent que té una presència d'una manera, a vegades només amb frases tipus Twitter, a vegades amb un blog, i és gent que tu segueixes i que potser no són els autors del contingut final que vas a llegir, però al final internet sembla que és com tot com una caixa de ressonància, no? Acabes entrant-te de les coses que importen, tot i que no segueixis a la gent que importa. Llavors, tornant una mica a la pregunta que deia, que estàvem parlant una mica de qui seran els mediadors, no? Al final hi ha mediadors que aconsegueixen tenir el nom no per una presència constant i fixa en un mitjà determinat, sinó per les diferents maneres que tenen d'expressar-se a la xarxa, i potser acaben escrivint un article en aquest mitjà, però per altra banda tenen molta notorietat pel seu Twitter i fan una col·laboració en un altre puesto. Llavors, com se solucionaran la seva vida a nivell professional, no ho sé. A nivell de consumidor, de lector, jo crec que la gent encara té aquesta manera d'accedir a la gent que té sentit el que diuen, i la gent que té sentit el que diuen encara té, com em deia el director, no el mateix
nivell de ressonància, sinó potser en tenen més gran, perquè tenim tota aquesta informació que ens arriba per diferents mitjans, per diferents canals i de forma molt més augmentada. Ja com a conclusió, estic d'acord amb el... Però fixa-t'hi, Damià, el que acabaves dient és que vols continuar dedicant-te en aquest paper d'intermediació del teu àmbit, de la teva branca de coneixement, que és el món del llibreter, i que el teu principal objectiu és això. És exactament el mateix que deia abans, no? És un tema de l'actitud dels professionals que tenen la responsabilitat en intermediar amb un col·lectiu. Tu en el cas dels còmics, ell en el cas dels llibres, el periodista en el cas dels diaris, i tal. Això d'una banda, i de l'altra, continguts, indústria dels continguts. Aquí hi ha d'haver una reconversió, una revolució bestial, i tothom posa el cap sota l'ala. Tema de drets d'autors, tema no sé què. Jo vinc del món d'una ciutat que va quedar molt afectada pel món del tèxtil, doncs imaginem-nos exactament el mateix aplicat al món dels continguts. Reconversió, no sé si haurà de ser l'Estat, la Generalitat, no crec, perquè no tenen un duro, però algú haurà d'ajudar a tota aquesta indústria que es reconverteixi. Bueno, el que és inaudit és que encara es pensin que poden subsistir de la mateixa manera i que s'està funcionant amb una llei que està pensada doncs, del 96, no, Joana, del 97, la propietat intel·lectual, i tota una sèrie de coses que l'únic que fan és retardar el problema que tenim. Perdó. Sí. A veure, sí. Hem estat lligats i avui com a temps de llarga Castell, gran Manuel Castell, en Castelló ho deia, el dia que la gent que tenia ja ara 55 anys, que ha estat un comprador compulsiu de premsa ja no es pugui apropar-se al quiosco perquè les seves cames no l'acompanyin, aquell dia serà el dia que s'acabi de prendre'n parte. Fem un debat parlant de coses que importen. Aquest debat el podreu seguir a CFTV. Amb això acabo una intervenció que havia de tenir lloc després de la vostra, l'acabo en un minut. Trobareu l'última novetat del CEF que hem posat en marxa, CFTV, que estem donant un curs important. Aquesta intervenció és això que la tenia penjada al CFTV, també en debat que hem tingut, que és una més de tres o quatre que hem fet o que estem posant en marxa. Com a primícia i en agraïment a la vostra presència, que ha estat fins al final, rebreu en primícia l'enllaç a la presentació que hem preparat i que la tindreu abans que ningú. Que hem incorporat una nova manera de tenir a disposició del públic el contingut en vídeo, el CFTV, el Miquel està aquí, hem incorporat, ara estem ja fent proves en aplicacions educatives, codis QR i realitat augmentada, que és una porta que estem obrint ara, que hem parlat, i que ben aviat tindré notícia de quina manera podria ser la interacció amb l'usuari en la informació en aquestes novetats tecnològiques. Que hem incorporat, i agraeixo públicament a Jorge Hernández la paciència que vas tenir per fer una mena de consultoria telefònica, aquí te pillo, aquí te mato, sobre el llibre electrònic i el format més favorable al centre d'estudis per posar-los a disposició de tot. Ja tenim, després la Núria va intervenir, no els dejo solos, la Núria va intervenir i tenia un format comprovat en el que tota la publicació que tenia el fet, la recerca de publicacions, etc., estem fent una tria per passar-los a un format e-put, en un format e-put ja tenim el treball diferent, en un format que s'ha aprovat. Sense DMR. Sense DMR. I s'ha aprovat fàcil, s'ha aprovat intuitiu, s'ha aprovat navegable, i està a disposició de tot, és un tema, i aquí hem obert una porta per continuar el tema. I finalment, un nou, podem dir, portal informatiu, en el que tenim temes en el centre d'estudis que podria ser més agraït per part del públic. El CEF el dia, totes les activitats que el CEF té programades, en un clic podem tenir-les totes a la nostra pantalla.
notícies i activitat, aquesta que hem fet, que la tenim posades. El tema és per apropar al públic, ara és qüestió de fer difusió, multidifusió, està present a les xarxes, està present perquè la gent tingui més possibilitat d'escollir, això sempre hi ha. En aquesta part jo acabo, agraeixo la, la vostra presència i paciència. Demano un aplaudiment per la.